Un any més, l'Esbar ens ha reunit aquí per oferir-nos el seu espectacle. Començarem amb el Morditxol, un document insòlit, impressionant, una dansa que ens narra el dolor dels pares per la mort d'un nen molt petit, l'Albar, però no representa com una dansa de la mort, sinó com una dansa de la superació del dolor amb la creença que aquell fill que encara no ha pecat pujarà directament al cel convertit en angelet. Seguidament veurem Mortum Festinamus, un ball que forma part de l'espectacle Llibre Vermell que l'Esbar va estrenar a l'abril del 2005 i que vàrem tenir l'honor de representar a Montserrat en el 125è aniversari de la Mare de Déu de Montserrat com a patrona de Catalunya. És en aquest ball on parlem directament de la mort. A ningú respecta, de ningú té compassió. A la mort tots ens acostem. I per últim oferirem la Moixiganga de Sitges. Tots sabem, i si no ho sabreu ara, que la Moixiganga és la representació ballada de la Passió de Crist. Però avui voldríem fer èmfasi que la Moixiganga és una cosa més. La Moixiganga són uns balladors, és un vestuari, és una música i són unes emocions. Per la vila de Sitges, d'on prové la que nosaltres representem, és tot un esdeveniment local i se senten orgullosos de poder dir que és l'única a Catalunya que no s'ha deixat de representar mai, ja que també podem trobar moixigangues a Lleida, Igualada, Tarragona, Valls, Vilanova, Vilafranca. Per nosaltres a Torrelles també és tot un esdeveniment. I és tot un plaer poder dir que la Moixiganga uneix part del poble. Esbar, coral, grallers i parròquia, amb l'embolcall de l'Ateneu i altres col·laboradors, uneixen esforços perquè això avui sigui possible. No tenim gaire clar en quin moment un esdeveniment es converteix en tradició, però podem dir ben fort i ben alt que l'any que ve farà 20 anys que representem la Moixiganga per al nostre poble. Bona nit a tothom i és un plaer poder convertir aquesta vetllada amb tots vosaltres.
Thank you.